Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. L'església de Sant Roc en Gandia es va reformar el segle XVIII. Posteriorment es va afegir una façana neoclàssica i l'any 1791 es va edificar la capella en honor al beat Andrés Ibernón. Per això, aquesta església és més coneguda popularment com l'església del Beatet. Però no venim ací per a parlar de l'edifici, de l'església, sinó perquè aquesta és la seu canònica de la Germandat del Sant Sepulcre. Ací hem quedat amb alguns dels seus responsables, com és el germà major Ernest Messalles, per avançar-los el que passarà este cap de setmana, que celebren és l'acte institucional del 150 aniversari de la Germandat del Sant Sepulcre. Presentaran una publicació que fa un repàs al detall de tota aquesta trajectòria d'aquesta germandat d'aquests 150 anys, també un documental i aquest acte institucional. Així és que ens avancem a la celebració d'aquest 150 aniversari de la germandat del Sant Sepulcre. Ens esperen dins. Legatum, origins, sanctus, dignitas, melodiam, custodia, sedata, resurrectio, espes, Christus, sepulcrum i Deus Lobult. Estem ja a l'interior de l'església de Sant Roc, l'església coneguda com l'església del Beatet. Estic molt ben acompanyat perquè volem parlar d'avançar-nos a aquest acte del pròxim cap de setmana que va suposar la celebració del 150 aniversari de la Germandat del Sant Sepulcre. Evidentment, de parlar de la Germandat ens havia d'acompanyar el propi germà major d'aquesta Germandat, Ernest Messalles. Ernest, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també com a director responsable d'aquest projecte audiovisual que és publicació i documental, Luis Muñoz, Luis de Cazados. Luis, molt bones tardes. Molt bona vesprada. Anem a parlar de seguida del que passarà i com s'ha treballat aquest projecte audiovisual, però abans ens heu portat un vídeo, un making-off, per veure com s'ha treballat una xicoteta, molt xicoteta mostra, perquè ha sigut molt, molt de treball. Però comencem pel making-off. Entrem ja en matèria per a conèixer el detall. La primera pregunta, premis de Luis, el germà major, Ernest, jo suposo que tot un orgull en veure que el treball ha finalitzat amb un producte final més que atractiu que passa a formar part de la història, del material històric de la Setmana Santa de Gandia, publicació, documental, aquest acte institucional, satisfet amb el resultat?
Sí, bueno, del projecte audiovisual estem molt satisfets. És el que buscàvem un poquet també. Per això vam parlar amb Lluís, que a més de ser el director, és membre de la Germandat, sabia del que anem a parlar, també ens coneixia, sabia un poquet el que ens agradava a nosaltres i estem molt contents perquè el resultat que hem tingut és el que volíem. La idea de la Germandat era no era fer un llibre històric, sinó explicar-li, perquè jo, per exemple, tinc dos xiquets. Els meus xiquets, d'ací 20 anys, pensaran què feia el 150 aniversari de la Germandat de Sant Sepulcre. I això és el que recull el llibre. I damunt volíem aquesta mirada de Lluís, aquesta mirada de Cazados, atrevida i un poc distinta a la que és habitual, perquè el classicisme que envolta la Setmana Santa, l'encorseta i el tipus de fotografia és quasi sempre el mateix, el que veiem. Nosaltres hem volgut fer una altra cosa. I després de tindre les mans, bueno, tu també ho pots dir perquè tu eres de les poques persones que ha pogut fullejar un poquet. Bueno, és fantàstic. I has vist que és una coseta que se n'eix un poquet, no? de l'estàndard habitual de la Setmana Santa. Però això estem més que contents. Bueno, has dit una mirada atrevida. Lluís, jo no sé si ha sigut arriscar-se o com t'has plantejat aquest treball. El projecte naix en una tasca de col·laboracionista entre tots els que van fer la junta editorial de la Germandat i vam arribar a un punt en el que realment l'encàrrec editorial va néixer d'una manera, com aquell que diu, diferenciadora. Van demanar no fer el que fa la majoria de la gent que es dedica a fer fotografia o a crear productes editorials en el món religiós de la Setmana Santa, i van buscar això, un concepte que ha explicat Ernest, molt clar de dir i deixar un legado, una espècie de documentació de que era la Setmana Santa per al sepulcre dins de la seva religiositat i dins de la seva documentalitat, del que era en el 150 aniversari. És dir, hem deixat un com aquell que diu, una semilleta que d'ací 20 anys tindrà un valor afegit molt gran. Clar, jo sí que vaig treballar seguint germà de la germana des que tinc 8 anys, jo me la conec, vaig treballar, vaig intentar ficar un next level al meu treball fotogràfic, que anara més allà del que s'havia fet fins ara o el que havia fet jo fotogràficament, perquè jo havia dirigit realment diversos projectes editorials o tinc molta relació editorialment en la Setmana Santa de Gandia, però no havia arribat mai a poder fer un treball en una llibertat que és la que m'ha aportat Ernest i la seva adjunta. És a dir, una llibertat molt gran que m'ha permès ficar tot el cor en la meva fotografia. És un contingut, podríem dir, atrevit, no? Seria de la línia. Però el que està clar és que, no sé si és també un dels objectius, era com posar a peu de carrer, no? Aproximar a la ciutadania aquesta religiositat sense perdre aquest esperit, però fer-ho més palpable, no més pròxim. Sí, i també explicar un poquet, perquè em busca també fer un poquet de fotografia documental, és a dir, anem a veure, quan veniu així a l'església, tu vas vindre un divendres sant i veus la custòdia, que bonica, bueno, però és que el sepulcre està així, i la custòdia està allí. Com arriba d'ací fins allí? I aquesta fotografia documental volíem també demostrar-li a la gent, això està allà darrere, i aquestes coses passen, en el documental s'aprecia molt bé, no? De què passa entre bastidors i per què la producció del sepulcre és com és, i per què els portadors del sepulcre funcionen com funcionen, es veuen els assajos. Clar, la gent de Cazados ha estat un any darrere nosaltres, vinguent, assajos, vinguent amb moltes cosetes, i damunt jo sí que vull ficar en valor que hem tingut, la pandèmia ens ha portat en el lloc, perquè damunt han tingut una oportunitat. És que aquest projecte tenia 2 anys i la pandèmia només hem tingut una Setmana Santa a l'ús. Entonces, han tingut que disparar en una sola oportunitat el llibre que has vist. I jo no vaig entrar a valorar el llibre d'una manera tècnica perquè em falten coneixements, però jo sí que és una cosa que la gent entendrà molt fàcil. El llibre no té Photoshop. O sigui, és que jo, quan veig les fotografies del llibre, jo dic, això com dimoni ho han fet, no? I no té. És una cosa, és curiosa. Però per a mi, que jo, pues, home, a mi m'agrada molt la fotografia, i sobretot m'agrada la bellesa, m'agrada l'art, és difícil d'explicar. Doncs, ixa mirada és la que volíem fer. I ixa fotografia documental, que també està en el llibre, perquè si vols parlem també dels textos del llibre. Sí, ara va dir que hi ha imatge i textos que és una combinació equilibrada. Sí, perquè jo crec que els textos acompanyen el llibre. És a dir, nosaltres hem buscat capítols dins de la vida de la Germandat que li han marcat el caràcter, com per exemple l'any que el sepulcre va eixir mentre plovia, és un dels capítols.
o la vinculació de la Guàrdia Civil i de la seva banda quan va vindre, un altre dels capítols, un capítol evidentment parla de la Verge. En això el que vull dir-te és que el llibre a la gent del Sepulcre li va agradar un muntó, perquè els protagonistes del llibre és la gent del Sepulcre. És a dir, el tindre fotografia i tindre menys text que en un llibre commemoratiu habitual, quan tu vingues a ensenyar-me-lo, jo te l'ensenyaré. Diré, mira aquesta foto, jo diré, mira, això és la farola, això és no sé què. O sigui, els propis cofrades del Sepulcre van ser els protagonistes perquè el van explicar ells. Sí. I els textos que n'hi ha, i la poesia que hem intentat fer, litúrgica, jo crec que apoyen molt bé aquesta mirada particular de Lluís. Saps? Ara en parlarem perquè tu crec que són tres capítols, tres articles que has escrit, en parlarem un poc al detall del que conten, no? Diferents imatges, en un enfoque diferent, en una il·luminació diferent, i si a tot el primer moment teniu clar o vosaltres acudíeu i era estar, no perdre, tindre quatre ulls com aquell que diu... No en tenia altra, com no en tenia altra. Vull dir, només va tindre una Setmana Santa. Era tot el primer tir, és a dir, sí o sí. Però clar, això és una responsabilitat major, un major treball, s'ha de tindre les coses molt, molt clares i si s'han quedat pel camí, s'ha tingut que fer una tria, s'han quedat moltes imatges fora. Sí, el treball es desenvolupa realment, el projecte estava pensat per a un desenvolupament de 2 anys. La pandèmia ens va crear un altre tipus d'imatges, també interessants, que apareixen en el llibre, i singulars, molt singulars, però la tasca que n'hi havia de treball de camp, fotogràfica, ja estava feta perquè, com ha dit abans, pertany a la germandat des de fa molt de temps. Llavors, tenia un poquet d'agilitat a l'hora de poder fer el moment decisiu, en aquest moment decisiu de l'any 2022. Entonces el que vaig treballar més que res era el que t'ha comentat abans, és a dir, crear una atmosfera fotogràfica molt realista, però que a la vegada fora molt, molt excepcional, que el donara la fotografia i les imatges molt que pensar. De fet, el llibre, fotogràficament parlant, va a xoc també en l'audiovisual, el documental que han fet, dialoga en els plecs oberts. Foto a foto van dialogant, a la vegada que va deslissant-se a través dels textos creats per els mateixos cofrades, que són textos molt emocionals i molt, molt de veritat, i que van diluint-se cap a algo, una imatge global molt potent. El que comentava, són fotografies fetes en l'instant decisiu, en el moment decisiu. No hi ha fotos pactades, són fotos reals de que van ocurrir en el moment. Fotos robades amb el permís, en ese sentit. Ara parlem d'estar... Esperem, que no firma ningú res. Tot queda en casa, tres germans. Este cap de setmana, recordem, el dissabte, tindrà lloc aquest acte institucional amb la presentació de la publicació i del documental, moment molt, molt especial, no? per a compartir 150 aniversari. Es podrà, les persones que acudisquen podran adquirir allí el llibre i després, contactant amb la... perquè està parlant d'una edició limitada, contactant amb la Germandat, es podrà... qui tinga gana de tindre el llibre? Sí, bueno, lo de l'edició limitada és que es va traure una edició, un pre-order especial de 50 còpies en què Lluís regalava un parell de fotografies d'autor, signades i demés, i aquesta edició limitada està esgotada. Ah. Però tot aquell que vulgui adquirir el llibre, tant el llibre com el documental, hi seran a la venda. Després de l'acte institucional del dissabte, n'hi haurà una taula on podran adquirir-lo, però a més, qui vulgui adquirir-lo fora d'això s'ha de ficar en contacte amb la Germandat, amb mi mateixa, amb qualsevol directiu, i el pot demanar tant el llibre com el documental. Ah. Contacte amb Ernest, pot ser també acudit a l'Església del Beatet, la del Sant Roc, o també a través de la pàgina de Facebook, que estan Hermandat Santo Sepulcro Gandia. Ahí estan en les xarxes socials. Comentava jo al principi, he enumerat tots els capítols, els articles, a més de ser pròleg, que també introduïs, i peus de foto. Són aspectes diferents, no?, al voltant de la Germandat. Sí, el que hem intentat és buscar capítols que han marcat un poquet la manera de ser del Sepulcre, perquè la idea, el plantejament inicial, no?, som Sepulcre. O sigui, els del Sepulcre som aixina. I hem intentat treure, ells va fer germans, perquè el llibre està escrit per germans de la Germandat, tots els que escriuen són germans, excepte Lluís Romero, que volem donar les gràcies perquè ens ha fet el pròleg, sí. que és molt xulo el pròleg, i la resta està escrita per germans. Llavors, jo no puc parlar, jo he fet els meus, no? Però jo, la meva visió és la que està ahí plasmada, i cada germà ha ficat la seva.
Doncs és un recull un poquet de cadascú. No sé si podem, per exemple, un dels capítols que tu has escrit, parla'ns un poc i per què. Pues mira, un dels capítols que jo he escrit parla, per exemple, de la Verge. I per què? Pues perquè l'aparició de la Verge el 1990 en la Germandat, per a mi canvia el pas d'una cofradia de Sant Soterrament, que solen ser unes cofradies que acaben, normalment acaben en un pas de silenci, incluït sense música, i era un poquet a lo que estava abogat, la Germandat del Sant Sepulcre anava dirigida ahí. I apareix la Verge en 1990. La Verge de l'Esperança trenca totalment en el que és el sepulcre. Per a mi, la meva opinió personal, tanca el cicle perfecte, mort i resurrecció. Però és de veres que li canvia la cara a la Germandat, perquè gràcies a ella se fa una processó parcial, un dimecres sant, es donen caramels. Clar, es donen caramels, els xiquets, en un pas de silenci, sempre tenien el d'això de dir, no s'apuntaran xiquets quan van llevar els caramels a la Germandat, no s'apuntaran. La Verge canvia tot això, perquè poden donar caramels arrel en la seva processó. Entonces, jo vull parlar d'això, a mi em naixia parlar d'això. I damunt, en el fet de la Verge, hi ha una cosa curiosa, perquè la Germandat del Sant Sepulcre, quan tu mires la història, no era ni la primera ni la segona opció fer una Verge a l'Esperança. O sigui, la directiva d'aquell entonces pensava en altres dues imatges. I al final és quasi la Verge la que es troba en la Germandat, perquè podem dir que és la Verge la que apareix a l'encontre de la Germandat i és la segona imatge, o com m'agrada dir a mi, és l'altra imatge titular de la Germandat. I li canvia la cara al sepulcre. I el sepulcre de Gandia, un dels rasos característics és que té una Verge de l'Esperança i té una processó que dona caramels. Tu ara ves per l'arreu de València, inclús de l'estat espanyol, i busca veure quin sepulcre dona caramels. Ese és un capítol. Has escrit alguno més, per exemple? Tens tres, crec. No sé, altres temàtiques que tracten els textos. Mira, n'hi ha un text, per exemple, també molt xulo, que és de Rubén Bernabé, que és el que va fer, si se'n recordeu, en 2017, el sepulcre. El sepulcre i ja muscles, en un principi, des del 51, i ja muscles. A partir del 55, ja en la Setmana Santa del 55, li fan un carro i ja va a carro. Des de llavors fins ara, en 2017 tornaran a muscles, nosaltres no ho sabíem com. I un home que és molt del sepulcre, que s'abuelo era un dels portadors, perquè tenim el recull en fotografies, és el que es trenca un poc el cap i crea un mecanisme per poder tornar-lo a dur a muscles. Però això, home, parla sobre el sepulcre i parla sobre aquest moment. I més que tècnicament, el que explica és conceptualment com li se va córrer, com ho va pensar i sobretot el sentiment que li mou el tornar-lo a fer a muscles, perquè era un sentiment evidentment heretat, jo sóc jove i jo no he viscut això, però sí que ho he sentit tota la vida, i tota la vida jo he format part de directives com la de Javier Roche, i era una espècie d'enyorança de tornar-lo a treure a muscles i tal, llavors se va aconseguir, no? Llavors, t'ho vinc a dir perquè un altre dels articles parla d'això, per exemple. Lluís, tu dius que tu formes part de la Germandat, evidentment, tu ja tens una experiència com a, en el treball audiovisual, però és el primer treball en l'àmbit de la Setmana Santa, podríem dir oficial de pes, que el qual t'has enfrontat? No, realment porto treballant entorn a lo que és les publicacions de la Setmana Santa fa molts anys. De fet, vaig fer 8 passios, vaig estar en la legislatura de Mare José fent els passios, els vaig il·lustrar també en fotografia meua. Abans de fer el passió també vaig fer un projecte molt ambiciós que és Dia Vista 2.8, amb tres fotògrafs dirigits editorialment per mi i el projecte també. I bueno, tinc una dilatada trajectòria, és a dir, ja portava el que sí que és veritat, que este llibre està completament il·lustrat i fotografiat per mi i dissenyat per mi. Entonces, si no pots descarregar la culpa en un altre. No, has assegut tota la... Ho ha intentat, eh? Ha intentat que la pagara jo. Tota la responsabilitat, agrade o no agrade, serà per a mi com a autor de les fotografies. I bé, recull 107 fotografies en les quals són inèdites, molt inèdites, perquè damunt estan vistes i mirades des del meu punt de vista en una germandat a la que li tinc un molt gran amor. No vol dir que per un altre encàrrec no treballara igualment, perquè m'agrada molt les imatges. La passió és la passió. La passió és la passió, m'agrada molt la Setmana Santa i el tema és això, que sí que és realitat que este projecte és meu, com aquell que diu, fotogràficament parlant,
i és el primer que faig en el que tan sols il·lustre jo el llibre en les meves fotografies. I en aquesta mirada diferent has trencat un poc en aquesta experiència que tens darrere. Sí, de fet... Aquest primer tractament sí que és la primera. Sempre jo parlo de que sempre estic en evolució i jo tinc les meues fonts fotogràfiques, clàssiques i més modernes. Tan sols no me dedico a la fotografia, me dedico a la comunicació visual en general i, bueno... Es pot veure totes les influències meues que n'hi ha en cadascuna de les fotos, d'autors que són autors per a mi grans a nivell nacional com a nivell internacional, perquè sóc realment un aficionat de la fotografia. Adore la fotografia, adore la il·lustració i me nutris molt d'això. I el que intento és que quede plasmat en les meues imatges tots aquests elements que a mi m'agraden, de llum i composició. Jo crec que donarà molt que parlar, tot per qüestions, per raons positives, esta publicació del 150 aniversari que va fer-se oficial la presentació el pròxim dissabte en el Museu Faller, però a partir d'ahí el 150 aniversari continuarà celebrant-se. Sí, és el principi del 150. L'acte és fer un xicotet acte institucional on reconeguem a les persones que han sigut importants en la història recent de la Germandat, i en l'acte acaba amb la presentació tant del llibre com del documental. Visionarem el documental en companyia de tots. Clar, jo també, el documental és una cosa molt xula, perquè també és una mirada diferent a la Setmana Santa. També explica un poquet coses que, ah, caram, això es fa aixina, saps oblidar-te? O, per exemple, jo ells parlant amb els portadors, ah, això passa allí, saps? Bueno, d'això també ens tiraran molt la culpa i de més, ja m'entens? Però vull dir-te, el documental, per exemple... Jo crec que és una simbiosi molt bona, tant del llibre com del documental. Sí. I si jo abans el deia que era un llibre que tenia alma i que els protagonistes eren escofrades, imagina't el documental, perquè el documental, no, que ningú es pensi que estigui tot el rato el germà major parlant, ja sé que parla molt, però al revés, hem intentat que els protagonistes foren els portadors. Mira, n'hi ha un capítol de la música, saps que tenim l'agrupació musical? Sí. Tenim un capítol, parla de la música. En el documental, evidentment, portadores de la Verge de l'Esperança i el nostre grup d'acció musical, de la qual estem molt orgullosos. És a dir, la simbiosi crec que és xula. Evidentment, hi haurà gent major que dirà, home, però és que un llibre històric, vam parlar de l'abuelo Cebolleta contant la història de quan llegava... Sí, tot això també ho sabem. Hi ha un llibre molt bo en això del 125 aniversari de la Germandat. I com n'hi ha bon llibre molt bo, nosaltres hem fet una cosa diferent. Documental amb imatges i testimonis diversos, com comentar. Sí, el documental està... creat d'una manera complementària al llibre, igual que el llibre és complementari al documental. En el documental també es tracta de deixar eixe legado en el qual pots veure en imatge no fija, sinó imatge viva, com funciona i com és des de dins la germandat. És molt interessant veure perquè també n'hi ha testimonis i n'hi ha en el documental n'hi ha una informació crucial per a entendre la germandat, que això farà que en les pròximes generacions ho tinguem més fàcil. Tenint el llibre i el documental en conjunt, és com aquell que diu una xolleta per al que és germà d'aquesta germandat. La raó de ser, de la germandat de Sant Sepulcre. I uns plànols, igual que passa en la fotografia, i uns plànols, així ha vingut moltíssima gent a fer vídeos del Sepulcre i fotos ja ni el compte. Però les fotos que ha fet Lluís, tu les has vist alguna volta? No, són completament diferents. Els plànols que han gastat en el documental, evidentment estaven ahí, però tenia que vindre algú i saber fer-los i veure-los. Sí, sí. Perquè potser fer-los sap molta gent, però tindre l'oportunitat o tindre la capacitat professional de veure-ho abans de que passe, perquè jo torno a recordar, és que he tingut una oportunitat, però això de divendres sant n'han fet una. I ahir ho han tingut que fer tot. És que això, per mi, és posar-ho encara més en valor. Sí. Conèixer ese sobreesforç que suposa el saber que és una vegada i que no tens una segona opció per repetir. Posem ja el punt final, sense esgotar el temps. Hem volgut fer aquesta prèvia, vos agraïm en nom de tot l'equip que s'hagueu a tornar a obrir les portes de l'Església, la vostra seu canònica, l'Església de Sant Roc, del Beatet, i avançar el que, ja dic, Daniel, no preguntes massa, perquè tampoc anem a avançar, però per això vos agraïm. Això l'hem vist, i val la pena, la veritat, és que és una joieta. Moltíssimes gràcies, enhorabona per la tasca, i bueno, pues seguirem parlant, perquè el 150 aniversari, anava a dir, no ha fet més que començar, però encara n'hi ha començat la celebració. Així és que, Lluís, enhorabona per la tasca, i seguim parlant. Encantat de poder explicar un poquet el projecte amb vosaltres. Ernest, seguim parlant del 150 aniversari. Es veiem dissabte. Ahí estarem.
Moltes gràcies. Posem nosaltres el punt i final des de l'interior de la seu canònica de la Germandat del Sant Sepulcre, que ja saben que està a punt de començar la celebració del 150 aniversari, a la presentació d'aquesta combinació audiovisual com és documental i aquesta publicació amb un plantejament diferent, però sense oblidar l'esperit, no?, d'aquesta germandat. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i fins al pròxim programa. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.